quin lloc de Barcelona vas quan trobes a faltar casa teva? Rapals. Barcelona és una ciutat que de tant en tant entra en ebullició, connecta amb injustícies que es produeixen al llarg de la història. I quan vam descobrir per primera vegada, el 2015, tot l'impacte que havia tingut sobre la gent la guerra de Síria, la guerra civil cruenta al principi i després internacional, la ciutat va entrar en una d'aquestes fases de solidaritat plena. I les ciutats hem estat com la veu dissonant en aquest sentit. Uns estats que tanquen fronteres, que miren cap a un altre costat, i unes ciutats que estem dient no, la nostra ciutadania vol acollir. El cas és que no arribaven els refugiats. Les polítiques de frontera i barrera del govern del Rajoy, del PP, no ho van permetre. I durant molts mesos vam tenir molta adhesió, molta solidaritat, molta bullici. El que vam és experimentar una mica un quiero y no puedo, no? La Shahid va fugir de la guerra de Síria i a finals del 2016 va arribar a Barcelona amb altres estudiants. L'Ajuntament i la Universitat de Barcelona tenen un conveni per pagar l'habitatge i els estudis a universitaris sirians. L'objectiu és que estudiïn aquí com la Shahid i que algun dia puguin tornar a Síria. La Universitat de Barcelona va començar a pensar que una manera era el de portar joves que s'estaven perdent l'educació allà a Síria pel conflicte armat que hi havia i fer-ho a través dels visats d'estudiants que una universitat pot ajudar a aconseguir. Els objectius són permetre a estudiants que venen de regions o països en conflicte o en els quals hi ha greus violacions dels drets humans i que per raó d'això han vist truncada el seu itinerari acadèmic, doncs que el puguin continuar i el puguin culminar. És en si mateix un curs de transició en diferents aspectes. El primer aspecte és l'arribada a un entorn nou, un entorn cultural i idiomàtic nou, que és Catalunya, Barcelona. Llavors el curs serveix per aprendre les dues llengües, el català i el castellà. Per una altra banda, és també una transició cap a què és la universitat. Amb 18 anys tu surts a un país que no saps on està, quin d'estar allà. Només una persona que t'ha escrit un mail. Avui podem triar el model d'universitat que volem i per tant està bé que hi hagi universitats que trien ser una universitat d'elit i per tant de formar per un determinat objectiu. Aquest no és el nostre, per tant volem ser una universitat oberta a tothom i que tothom pugui trobar aquí allò que li permeti ser el que pugui somiar ser. Al final les institucions hem d'estar donant resposta a allò que la ciutadania posa a l'agenda política, li preocupa, i aquí la responsabilitat que tenim com a institucions i també la creativitat de la Universitat de Barcelona de trobar en l'eix de l'educació una manera de construir futur. Bueno, jo tinc idea de continuar a la universitat, jo vull fer comunicació audiovisual, però no vull dir que jo vull fer això perquè sempre al final acabo una altra cosa, doncs el que vingui, que vingui.